Bon vespre de les precipitacions i l'ambient fred d'hivern són ara mateix els protagonistes a les illes, no plou per tot, però sí que encara ho fa a Menorca i també a la meitat est de Mallorca, unes pluges que ara repassarem. Han estat significatives a punts de Mallorca i també de Menorca. A veure, primer de tot, aquest dia, amb aquestes fotografies que mos enviàveu, una jornada marcada per aquest ambient gris, ambient tapat, excepte avui cap vespre cap a punts d'Eivissa i també de Formentera. No han vist aquest sol cap a Menorca, molt manca avui cap vespre. I fixeu-vos, aquestes ennigulades que cap a migdia, primeres hores del cap vespre, s'anaven fent amb més espesses i deixaven ja aquestes precipitacions, fixeu-vos, en aquest cas, aquesta mala visibilitat a causa d'aquesta pluja, avui des de Petra, també cap en el sector de la platja de Muro, part del Codions, les pluges han estat significatives. I el que dèiem, aquests arcs de Sant Martí dobles, tant en aquesta fotografia com a l'anterior, i aquest ambient de cel gris, de cel tapat, protagonista, ja ho dèiem, arreu de les illes, i fixeu-vos, espectacular també aquesta imatge, amb aquest ruixat que no ha arribat a tocar el sector d'Andratx ni que el dia d'Esponent de Mallorca. I que vam amb aquesta darrera imatge, amb aquestes ullades de sol que podíem veure entre les 6 i les 7, sobretot cap a punts del migjorn i d'Esponent de l'illa de Mallorca. Ja ho veiem, precipitacions, però també ambient fred. Fixeu-vos, ara mateix les temperatures són temperatures de les 7, i destaquem sobretot a punts de Mallorca, on aquestes precipitacions eren més significatives, feia davallar aquest termòmetre, i cap a l'interior de l'illa, valors de 5 graus a les 7 del cap vespre, en el cas de la Serra de Tramuntana ha nevat un poquet, amb aquest ambient d'un grau negatiu cap al Fàbia, també 5 a Vall de Mosa, 6 a Pollença, 7 a Artà, un poquet més altes cap a Menorca, estaven entorn d'aquests 9 graus, i també entorn des de 8, entre 8 i 10, cap en el sector d'Eivissa i de Formentera. Per tant, ambient fred d'hivern, si heu de sortir a nit. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, com dèiem, un dia marcat per aquest ambient gris, ambient tapat, durant pràcticament tota la jornada, excepte avui cap vespre, fixeu-vos, que quedava ben clar, sobretot cap a Eivissa, Formentera, i també a punts de sud i ponent de Mallorca podia sortir un poquet aquest sol i deixava aquestes imatges, aquestes postres de sol tan acolorides. Ja ho deim, sobretot a punts del migjorn, en esquerra de la Ràpita, i també d'esponent de l'illa de Mallorca, amb aquests núvols mitjans que deixaven aquestes precipitacions cap en el sector nord i central de l'illa, unes pluges que han anat avançant cap en el sud, on ara mateix hi plou. Amb aquesta imatge de la Ràpita, o també d'Espar de Solla, podíem veure aquesta cortina de precipitació. Repassant ara mateix quina és la situació amb aquestes imatges de radar. Ha deixat de ploure cap a Eivissa i Formentera, però al migdia, mitjan cap vespre, fixeu-vos com s'anaven formant aquestes taques de precipitació cap a un sector de Pollença, una precipitació que s'anava estenent i pràcticament ha afectat tot Mallorca, excepte a punts d'Esponent, sobretot Andratx, que el dia també Palma, a bandes que n'hi ha arribat a ploure i aquí on ho ha fet ha estat ben magre. Fixeu-vos, un litre, per exemple, a Palma. En canvi, destaquem aquestes pluges de fins a 31 litres a Pollença, són precipitacions fins fa 40 minuts, ara mateix a la Pobla arriben ja en els 27, 25 aquí a la Ratjada, també en els 26 aquí a Sant Climent, per tant, pluges significatives en aquest sector nord de les illes. En canvi, com deien, més minces cap en el sector oest i també cap a les Pitiuses, d'aquesta màxima precipitació de 3 litres cap a Sant Antoni. Continuaran aquesta pròxima nit sumant aquests litres, sobretot a Menorca. Per demà, aquesta baixa se va desplaçant cap a Còrsega i a Sardenya, de totes maneres queda aire fred a les capes mitges i elevades de l'atmosfera, i això mos tornarà a fer xerrar d'aquesta possibilitat de precipitacions. Unes precipitacions que no seran continuades, ni tan generals com han tingut avui, però sí que en forma de ruixat, sobretot a punts de Mallorca i també de Menorca, centre-nord de Mallorca, a partir del migdia, cap vespre, hora baixa, hi podria haver ruixats localitzats, puntualment moderats, amb bastantes ullades de sol de matí. Aquesta cota de neu entorn dels 900 metres podria davallar puntualment en moment de ruixat significatiu aquesta neu granulada. Com deien també, qualque ruixadet a punts de Menorca, amb ullades de sol i més sol. En el sector d'Eivissa i Formentera també podrien créixer cap a cap vespre aquestes ennigulades a punts d'Eivissa, no descartant de manera molt puntual qualque ruixat, però ben poqueta cosa.
Temperatures demà semblant a ser d'avui, ambient fred. Això sí, quan surt el sol comença a engelentir ja, per tant aquest ambient és un poquet més suau, però al vespre xerrarem de fred. Situació marítima per demà encara marcada per aquesta tramuntana vent de nord en el quadrant de Menorca, arribant fins a força 5, sobretot el dematí. Així com vagi avançant la jornada, anirà baixant aquesta força i més tranquil·litat a la resta de la mà balear, com amb molt un cop de força 3, forta maró en aquest indret i maró a la resta. Fem aquest avanç de previsió per dilluns encara ambient variable. Fins i tot estones de cel ben tapat i possibilitat de precipitacions. En general, les esperen febles, principalment a punts de Mallorca, Eivissa i Formentera. No, descartant a Menorca. Temperatures sense canvis pugen. Aquests termòmetres en vista dimarts tindran més oleades de sol, fins i tot amb bastant de sol. No esperen precipitacions durant aquest dia. I per dimecres pareix que s'ha d'anar formant una baixa cap en el nord del continent africà, mos enviaria vents de llevant, humit, i xerraríem d'aquest cel bastant tapat, amb temperatures màximes més altes i temperatures mínimes sense gaires canvis. I per tant, encara puges aquestes pròximes hores en el nord de les illes. Aquí ho deixem. Bona nit.